Bé, donem per iniciar aquesta roda de premsa. Abans que res, dono les gràcies per l'assistència de tots els mitjans de comunicació. Ja sabeu que ahir, 2 de novembre, l'estat espanyol per primer cop ha estat condemnat per no investigar les tortures, les denúncies de tortures ofertes per una trentena llarga d'independentistes que a l'estiu del 1992, pocs abans del polític, vam ser detinguts, torturats a comissaria, torturats a Barcelona, a Girona, a Manresa, a Madrid. Han transcorregut 12 llargs anys de tot un procés judicial ple d'entrebancs, de dificultats, d'oblit, però finalment, després de l'últim procés que vam obrir el 1997, vam arribar, la nostra denúncia col·lectiva va ser admesa a tràmit, ha arribat a Estrasburg i hem aconseguit una victòria que jo crec que és moral i política. Jo primerament vull dir que estem molt contents. Estem molt contents tota la gent que ha estat esmentada fins a aquest moment i d'altres que han treballat perquè finalment puguem presentar-vos, o a partir d'ahir es pogués presentar aquesta resolució del Tribunal d'Estrasburg. Jo diria com a primera qüestió que s'ha de remarcar que finalment un tribunal de justícia, un tribunal en aquest cas que jo em dic el Temple dels Drets Humans, ha fet justícia i ha hagut de fer justícia amb les limitacions que comporta quan es planteja la infracció, la vulneració d'un dels articles que volen protegir a través del Conveni Europeu de 1950, en aquest cas l'article 3, que és la prohibició absoluta de que per part dels estats es portin a terme tortures o maltractaments o tractes degradants. La sentència va sortir ahir, és, com s'ha explicat, un llarg periple que pràcticament neix a partir del moment de les detencions i que, com sabeu, ja en mi Vergaré es van posant denúncies d'una manera escalonada des del moment que la gent des de la presó o que surten en llibertat, els que estan aquí darrere i d'altres que no ens acompanyen però que també formen part d'aquest problema i d'aquest problema de llibertat, fins des d'aquell moment en què es posen denúncies l'any 92 fins al dia d'avui, fins al dia d'ahir no podem cantar victòria davant d'aquest fenomen. S'ha de recordar que, com ja s'ha dit, és la primera sentència que condena l'estat espanyol. De les múltiples denúncies, les centes de denúncies que durant aquests anys se li han posat per al tema de les tortures, i Estrasburg, finalment, en el cas nostre, ens dona la raó limitada, perquè estem davant d'aquest context del que és la investigació de les tortures, que costa molt, finalment, de provar, no únicament de provar, costa molt inclús que s'emetin les denúncies i que finalment hi hagi una sentència en aquest sentit. Per això hi ha molta gent que desisteix. I la gran paradoxa és que quan vas a Estrasburg i parles amb el tribunal, et diuen que no entenen que Espanya sigui un país que es presentin tan poques denúncies per temes de tortures. Que des del seu punt de vista, el fet que no es presentin tortures deu ser un país que no n'hi ha gaires, i llavors penso que és un problema de les grans dificultats o de les greus dificultats, i en aquest cas ho reflexa, per poder arribar a Estrasburg. Per entendre aquesta sentència s'ha de, evidentment, tenir en compte dos punts de referència claus. Un és l'article 3, que ja he parlat, i també després s'ha de tenir en compte, evidentment, la convenció signada per Espanya també contra la tortura. S'ha de tenir en compte, per tant, que l'àmbit de protecció que dona Estrasburg en aquestes greus qüestions que pateixen les persones quan són sotmeses per la policia dels estats obliga necessàriament, aquest és la volta, diguéssim, el punt de volta de tota la qüestió, que quan una persona és detinguda passa a ser l'estat garant de la seva integritat física, corporal i psíquica, i per tant, com que ell és només el seu responsable, qualsevol denúncia que es faci sobre aquest particular ve obligat a investigar-ho. Des d'aquesta perspectiva es pot entendre la sentència. La sentència hi ha una primera part que diu que no s'ha violat, no s'ha pogut quedar provat que Espanya
l'estat espanyol respecte a les persones denunciants en els moments en què denuncien des d'un punt de vista processal. En aquest moment no es pot provar que hi hagi tortures, però malgrat això reconeix que els fets exposats per part dels denunciants són més clars i concrets que les respostes o les contrapropostes o la manera de defensar-se que fa l'estat espanyol. Des d'aquesta perspectiva, per tant, hi ha una presumpció, jo diria, de l'existència de les tortures, però no hi ha una declaració provada de les tortures. Això és la primera part de la sentència. Però la segona part, a la qual és contundent i en la qual es diu que clarament s'han violat l'article 3 del conveni, és precisament perquè per part del govern espanyol no es va portar a terme i els tribunals espanyols la investigació d'aquestes denúncies. Això té un sentit i té una explicació molt important perquè el que s'havia de fer a partir del moment en què es compareix davant d'un jutge, en aquest cas davant del jutge Garzón, no era únicament, com va fer ell, demanar al metge forense que es fes un informe i des d'aquest punt de vista l'estat espanyol aquí va acabar tota la seva investigació, sinó que es havia de fer era precisament el que correspondria. Si hi ha una persona que és detinguda, i aquí penso que és el punt que hem de deixar molt clar, denuncia tortures, el que s'ha de fer és ja a partir d'aquell moment concret, doncs iniciar una investigació judicial, no simplement demanar un informe, sinó iniciar una investigació judicial. I a resultes d'aquesta investigació judicial, doncs llavors continuar o no continuar el procediment principal en què s'està seguint amb aquesta qüestió. Aquí està el tema clau. El tribunal, per tant, en aquesta sentència ve a dir que el govern, des del punt de vista policial, l'estat espanyol, des del punt de vista judicial, ha violat l'article 3 amb el tema de la protecció a les tortures perquè no va portar a terme, primer, des del primer moment, la investigació, segon, a partir del moment en què les persones ho denuncien a nivell de tribunals, en aquest cas davant del jutjat d'instrucció número 22, que en aquell moment hi havia la Teresa Palacios, també en aquell moment jutge de l'Audiència Nacional, també es tanca a qualsevol investigació i per tant aquests dos punts són fonamentals. Nosaltres l'únic que podríem dir que va complir aquests paràmetres que demana el conveni i que demana Estrasburg va ser la sentència de l'Audiència Nacional que ens va permetre finalment arribar a Estrasburg, que quan nosaltres denunciem en el dia del judici oral i hi ha les proves evidents o els elements evidents per continuar la investigació, doncs ens diu, jo en aquesta sentència, la secció tercera de l'Audiència Nacional, en aquesta sentència no puc investigar això, però com que vosaltres ho denuncieu, doncs demano al jutjat corresponent que s'iniciï la investigació. Tampoc es va fer i finalment hem hagut d'arribar a Estrasburg. Nosaltres a Estrasburg, evidentment, no podíem fer res més del que hem fet. Estem parlant de circumstàncies històriques a les quals les denúncies es van fer quan la majoria o bona part dels afectats estaven a la presó. És impossible, o quasi materialment impossible, fer una investigació de tortures amb les persones afectades a la presó. Això en certa manera queda recollit també a la sentència. Quan finalment podem fer-ho en llibertat i en plenes garanties, les proves han pràcticament desaparegut en aquest sentit. S'ha de deixar constància que inclús a Estrasburg, quan van demanar tota una sèrie de documentació relativa a expedients d'alguns que estan aquí, de les persones que estan aquí afectades aquí darrere, doncs el Ministeri de Justícia ens va dir que havien desaparegut o que no els podia controlar o que no els podia portar a Estrasburg. Per tant, aquesta impossibilitat material de practicar aquesta prova és la que finalment, almenys des del meu punt de vista, fa que no es pugui pronunciar d'acord amb 2 o 3 precedents que hi havia d'Estrasburg, que nosaltres hem citat de manera reiterada davant del tribunal i que en part ens han estimat i que ens han servit finalment per arribar, diríem, a sentir-nos una mica correspostos des d'un punt de vista de justícia finalment pel Tribunal d'Estrasburg. Per tant, jo seria la meva valoració jurídica d'aquesta sentència. En tot cas, felicitant-nos, remarcar el treball que han fet totes les associacions que s'han citat i d'altres, remarcar en el cas concret nostre, diguéssim, des d'un punt de vista jurídic, que ja surt a la sentència tant la participació que va tenir la Montse Salvador, també advocada aquí a Barcelona, com un altre advocat, en aquest cas Benet Salelles, com una altra advocada que està en el meu despatx, que és professora de filosofia del dret, la Mònica Tarradellas, a la qual va fer un treball d'investigació també molt profund sobre totes aquestes qüestions. Ha sigut, per tant, un treball en equip durant molts anys, que penso que al final servirà per ells i servirà en definitiva per, com diu la sentència, perquè en una societat democràtica aquestes coses no es tornin a produir.
Res més, moltes gràcies. Nosaltres, primer de tot, volem dir que estem contents perquè l'estat espanyol ha estat declarat culpable per la violació de l'article 3 de la Convenció pels Drets Humans. També estem contents perquè justament ahir també es produïa una altra notícia important, que va ser l'absolució d'en Simó Marradonda i la Riera. Per tornar al nostre cas, en primer lloc, volem recordar que tots nosaltres vam ser detinguts entre els mesos de juny i juliol de l'any 92, tot just abans de l'inici dels Jocs Olímpics de Barcelona. Vam ser portats a Madrid i vam restar aïllats fins a 5 dies a mans de la Guàrdia Civil. Durant la nostra detenció vam ser objecte de tot tipus de tortura i de maltracte, pràctica que no es va aturar fins que no vam signar les declaracions que la Guàrdia Civil volia de cadascun de nosaltres. Vam mantenir les bosques durant la major part de la nostra detenció. Van cobrir el nostre cap amb una bossa de plàstic, bossa que anaven perment pel darrere repetidament fins produir l'asfíxia. Aquesta pràctica anava acompanyada d'insults i de cops per tot arreu del cos. Ens van colpejar el cap amb llistats de telèfon. Ens van colpejar amb puntades de peu i cops de puny. Ens van mullar el cos i ens van fer sostenir uns cables elèctrics amb les mans amb l'amenaça de connectar-los, cosa que van arribar a fer en alguns casos. Ens van fer romandre drets i de genolls sense descansar períodes de fins a 18 hores. Ens van amenaçar de mort i van amenaçar de violar les nostres companyes. Ens feien sentir els crits dels nostres companys mentre es burlaven de nosaltres. Ens van amenaçar si això ho explicaven a la metge forense. Van fer simulacres de declaracions davant de falsos advocats per tal d'assegurar-se que no denunciaríem aquelles tortures i que les nostres declaracions ho serien en el sentit que ells volien. Aquest infern va durar fins a 5 dies i va afectar 35 persones d'arreu dels països catalans. En aquell marc no ha d'estranyar ningú que algú dels detinguts, algú de nosaltres, intentés suïcidar-se i que aquest fet fos utilitzat de manera especialment perversa pels mateixos agents de la Guàrdia Civil per tal de fer córrer la versió que els senyals que la majoria de nosaltres tenien en el cos eren producte d'autolesions. En segon lloc, volem recordar que cap de les nostres denúncies mai no va ser objecte de la més mínima investigació, tal com ha apuntat el nostre advocat. El jutjat número 22 de Madrid, aleshores presidit per la jutgessa Teresa Palacios, va arxivar una per una totes les denúncies que van anar a parar a aquest jutjat, cosa que es va repetir també al Tribunal Constitucional. D'altra banda, val apuntar que aquesta és una manera de procedir de la judicatura de l'estat espanyol consisteix en l'arxivament sistemàtic de les denúncies que arriben per tortures maltractaments. És, malauradament, la tònica habitual. Des d'aquesta perspectiva, no ha d'estranyar ningú que haguéssim iniciat el llarg camí que ens ha manat al Tribunal Internacional d'Estrasburg. En tercer lloc, volem recordar que la pràctica de la tortura a l'estat espanyol es produeix majoritàriament en detencions produïdes en el marc de la legislació antiterrorista, una legislació que la pràctica dona carta blanca als funcionaris de torn, ja que disposen de total impunitat per tal de fer el que vulguin durant els dies d'incomunicació a què se sotmet el detingut. Val la pena apuntar que en aquests termes s'han manifestat de manera reiterada institucions i organismes de defensa dels drets humans, com Amnistia Internacional, l'Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, Human Rights Watch, Comitè contra la Tortura de l'ONU, entre d'altres. Però sobretot, cal apuntar que fins ara gairebé tots els polítics i institucions del nostre país han fet oïda sorda a aquestes denúncies. És per aquesta raó que no podem deixar de qüestionar un sistema judicial que es troba sota sospita quan s'evidencia que les declaracions que sovint serveixen per inculpar les persones detingudes són extretes majoritàriament sota tortura. En quart lloc, no volem deixar passar l'ocasió per denunciar la involució que s'està produint pel que fa al respecte dels drets humans, especialment sota la justificació de la lluita antiterrorista. En aquest sentit, no podem restar muts davant d'imatges i notícies que haurien de pertànyer al passat. És preocupant la manca de voluntat política per erradicar la tortura. La indiferència de la classe política davant la realitat de la tortura ha esdevingut a la pràctica complicitat. És per aquesta raó que emplacem els polítics i les institucions perquè facin seves les mesures de l'estat espanyol que el relator contra la tortura de l'ONU, el senyor Theo Van Boven, va fer públiques al febrer de l'any 2004. Unes mesures
que apunten l'aïllament dels detinguts com una situació del risc per a la pràctica de la tortura i que proposen un seguit de recomanacions encaminades a dificultar la seva pràctica. Som conscients que els avenços per a l'erradicació de la tortura en l'estat espanyol passen per una major pressió sobre la classe política i sobre les institucions. I per caminar en aquesta direcció cal el concurs dels mitjans de comunicació, de vosaltres i dels creadors d'opinió per tal que ajudin a fer visible aquesta lacra. La sentència del Tribunal d'Estrasburg posa de manifest que no es va produir cap mena d'investigació oficial i per aquesta raó considera que ha estat vulnerat l'article número 3 de la Convenció. Ningú no pot ser sotmès a tortura ni a penes o a tractaments inhumans o degradants. És a dir, considera que hi havia prous indicis per a iniciar una investigació i qüestiona, doncs, l'acció de l'aparell judicial més enllà de l'acció delictiva d'uns funcionaris. Sabíem que 12 anys després d'aquells fets era gairebé impossible provar l'existència de tortures. Com és d'imaginar, els senyals físics que tenien la majoria de nosaltres han desaparegut i, malauradament, les seqüeles psicològiques encara no són objecte en aquest país de valor probatori. A això cal afegir, tal com ha apuntat el nostre advocat, la desaparició dels arxius d'alguns dels informes mèdics realitzats en els centres penitenciaris. Uns informes que en principi eren més complets que els que va realitzar la metge forense. Tenint en compte això, es pot entendre que valorem positivament la resolució del Tribunal de Drets Humans. Per acabar, volem recordar que el nostre cas no és un cas aïllat. Al nostre país, centenars de persones han patit tortura abans i després de l'any 92. I és insignificant el nombre de denúncies que han estat investigades. Confiem que la sentència del Tribunal d'Estrasburg signifiqui un punt d'inflexió i que es destapin d'una vegada per totes les clavegueres de l'Estat. Una societat democràtica no pot tenir clavegueres. Moltes gràcies. Bé, donem les gràcies en nom de CAT, Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, i ho dic en plural perquè en la sala hi ha les persones que van començar a treballar junt amb els encausats en aquell moment. Donem les gràcies, doncs, per poder estar en aquesta taula. Els nostres amics ens han dit que representéssim, i és un gran honor, 3 entitats, representés jo en aquell moment. El CIEMEN, Centre Internacional al Carrer per les Minories Ètniques i Nacions, Justícia i Pau, em sembla que no cal explicar què és Justícia i Pau, i no d'altres mateixes. Per què presentar aquestes junt amb ells? Perquè des de fa uns mesos, a iniciativa del col·lectiu, ens hem unit per formar una comissió que en diem entre nosaltres Comissió d'Interlocució. Comissió d'Interlocució. Aquesta comissió vol fer front comú invitant els partits polítics del Parlament de Catalunya, que ja ens han rebut alguns portaveus, a fer una declaració pública conjunta, pugui ser, que expressi el seu acord amb l'informe de les Nacions Unides sobre la detenció i la tortura a l'estat espanyol, publicat el 2002, ratificat pel relator especial contra la tortura Theo Van Boven, com ha dit el Ramon, l'any 2004, i que l'any mes passat va tornar a ratificar dient que jubilava i va tornar a dir Europa es tortura, l'estat espanyol es tortura. Les recomanacions que nosaltres diem que els partits polítics poden dir públicament que estan en contra són recomanacions senzilles. No pensem que vagin contra l'estat de dret, al contrari. Demanen que les autoritats del país, demanem a les autoritats del país que reafirmin i declarin públicament i oficialment que la tortura i els tractes cruels, inhumans i degradants estan prohibits en tota circumstància i que les denúncies de la pràctica de la tortura en totes les seves formes, i cada vegada en saben més, s'investigarà ràpidament i a fons. També, això ja ho ha dit el Ramon,
posa sobre la taula el problema de la incomunicació com una tortura en si mateix. Demana advocat des del primer moment, un advocat de confiança, un metge de confiança, que la família sàpiga on hi ha aquella persona detinguda. La família no té cap, ja anava a dir culpa, no és això, però la família no sap on els té, comença a anar per comissaries. Pensem que l'erradicació de la tortura no és una tasca fàcil, però sí possible. Sí, pensa la comissió, estic parlant ara en nom de la comissió d'interlocució, pensem que si els partits polítics s'ajunten i declaren que no s'ha de torturar mai a ningú i pensem que els nostres polítics ho poden entendre, això serà possible. Els nostres polítics també podran sensibilitzar més a la societat. És el nostre paper, el paper de les societats, dels col·lectius, de les ONGs, però també hem de reforçar els mitjans de comunicació, per sort aquí presents. Jo també diria, com a Ramon, que cada vegada hi ha un procés com de falta de sensibilització de la societat, jo diria molt imbuïda pels mitjans de comunicació. I diré una anècdota que surt en una novel·la d'en Joan Le Carré, que hi ha un nen i un pare que passegen i veuen la policia apallissant. I el nen pregunta al pare, pare, què fan? Per què els apallissen? Qui són? I el pare contesta, no et preocupis, són estrangers. Penso que en aquests estrangers podríem posar-hi són independentistes, són terroristes, són immigrants, acaben sortint de la presó, mai i a ningú. Amb aquest desig, declaració pública dels polítics i sensibilització de la societat, la comissió d'interlocució va treballant, a més de moltes ganes. Gràcies per escoltar-me. Hola, bon dia. Bé, en nom de l'Alerta Solidària voldria transmetre-us a tots vosaltres, tots i totes, i fer-vos partíceps d'un seguit de consideracions que espero que a Madrid, avui, que es reuneix el pacte antiterrorista, doncs també se'n pogués parlar i hi hagués un cert ressò. També que li arribés a les oïdes al senyor Nadal, que sembla ser que ahir es va fer una mica l'orni i va evadir el tema. Però la resolució del Tribunal d'Estrasburg creiem que és força positiva perquè evidencia la no investigació de les denúncies de tortura una vegada més. És que un alt organisme internacional, legitimat pel propi estat espanyol, denuncia la tortura, denuncia la impunitat que dona l'estat espanyol a la tortura avui en dia. Aquest tribunal, juntament amb altres entitats, com el Comitè per la Prevenció de la Tortura del Consell d'Europa, el Comitè contra la Tortura de les Nacions Unides, Amnistia Internacional i l'Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, i el darrer informe del relator especial per l'erradicació de la tortura de les Nacions Unides. La denúncia és clara i ferma. L'Estat empara la tortura. Nosaltres traiem una conclusió ben evident. Considerem, sens dubte, que avui es dona una nova passa per l'erradicació de la tortura. Entenem provada l'actitud activa de l'estat espanyol en mantenir operatives les estructures repressives que utilitzen i es recolzen en la tortura. El regne espanyol, malgrat totes les denúncies internacionals rebudes, ha ignorat sempre les recomanacions fàcils d'aplicar que pretenen dificultar la tortura. Per tant, és del tot evident l'actitud activa de l'Estat en menystenir les queixes de les persones torturades, és evident l'actitud activa de l'Estat en donar impunitat i continuïtat a la tortura. Són molts els casos que s'han viscut aquí als Països Catalans d'ençà de l'any 77. Són aproximadament 200 persones que han fet arribar en tribunals la seva queixa per les tortures sofertes. Malauradament, com ha comentat en Ramon, són mínimes les vegades que aquestes denúncies han tirat una mica endavant, sistemàticament davant dels murs de la burocràcia i de la complicitat del sistema judicial espanyol. Creiem que tenim molts exemples, dels quals us en podíem donar dades i us en podem explicar molts casos. El més recent, ocorregut
a partir de les detencions que es van produir entre el 4 i el 5 d'octubre al barri de Sants de Barcelona. Si voleu més dades, jo us animo, com a periodistes, a obtenir més informació sobre aquest cas, que pel moment manté empresonades 2 persones a la presó de la Trinitat de Barcelona. Us emplaço al company Daniel de l'Hospitalet a que... Si voleu després, quan acabi la roda de premsa, contactar, preguntar el que fos o reconducir els que estem elaborant per la campanya solidària amb aquests 2 mesos d'Hospitalet i una altra de Cornellà, doncs us adreceu a mi i farem el que faci falta. Penseu que, a part d'aquest altre cas, molt recent, Alerta Solidària, a través de l'Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, ha remuntat a l'Organització de les Nacions Unides 7 casos de tortures, un dels quals, el de la Laura que esmentava en Ramon, absolta ahir per l'Audiència Nacional, i també un cas molt latent, com és les tortures de Torà, que qui més qui menys se n'haurà sentit a parlar i que encara són a l'espera de seguir endavant, són dipositades als tribunals de Lleida. Finalment, nosaltres us emplacem directament com a professionals del periodisme i a tota la societat civil catalana a no deixar impunes les denúncies de tortures. Hem de donar suport a totes les persones que han sofert tortures, a que no defalleixin i a continuar la seva lluita contra la impunitat. A la societat civil catalana, especialment, exercir a partir d'ara com a actors en la necessària lluita contra la tortura que esdevé clau en l'actual conjuntura de defensa de les més elementals llibertats i drets civils. Creiem que la imposició de la dialèctica més seguretat per menys llibertat ha de trobar en totes nosaltres una resposta activa. Finalment, a Alerta Solidària volem felicitar els companys del 92 i anunciem el nostre més absolut compromís amb la lluita contra la impunitat i la lluita contra la repressió política a l'estat espanyol. En aquest sentit, ja us anunciem que estem treballant perquè l'11 de desembre a Vic puguem celebrar com convé aquesta cita històrica i prendre així més energies per seguir endavant animant i donant suport als companys del 92 i a totes les persones que hagin sofert les tortures. Moltes gràcies. Si voleu fer unes preguntes al moment. Sí, volia saber què opineu vosaltres d'aquests intents de rehabilitar i treure de la presó gent com Rafael Vera, que precisament va tenir molt a veure amb la ràtzia del 92. Per nosaltres el fet de sentir aquestes notícies o fins i tot d'altres que per nosaltres les situaríem al mateix calaix, com quan tenia presentar el jutge Baltasar Garzón com a Premi Nobel de la Pau, són com burles al destí una mica, són burles no del Gucci però una mica aniria en aquest sentit. Cauen pel seu propi pes, és denunciable. Pensem que les persones que han donat suport a la petició d'indult de Rafael Vera justament era el president del govern que no va tenir mania de dir que tota societat democràtica necessitava les clavegueres. El senyor Felipe González ho va pensar així de clar i contundent i es va quedar tan ample. Penso que no cal afegir massa més coses en aquest sentit. Voldria fer un parell de preguntes tècniques als seus col·legues. Aquesta multa l'haurà de pagar el Ministeri de Justícia o el Govern o bé el Consejo General del Poder Judicial? No l'ha de pagar l'Estat. Vull dir que ha de sortir dels pressupostos de l'Estat i en aquest cas se citarà, suposo, en el Ministeri de Justícia, que és qui ha de pagar. No és una multa, és una, diguéssim, indemnització, que és molt diferent. És una indemnització per danys morals, que això també serveix una mica per explicar que ha sigut condemnat, no? O sigui, els danys morals no són estrictament per al retard, també ho són, però en certa manera ho són perquè al tribunal també li hagués agradat que l'estat espanyol hagués sigut més, com surt a la sentència, hagués sigut més col·laborador des del primer moment amb aquesta investigació i per tant tota aquesta sèrie de sofriments és el que entén que ha de compensar mínimament com compensa amb aquesta indemnització. Després una segona pregunta, el Tribunal d'Estrasburg, que és el 5, suposo que no hi ha possibilitat per part de l'Estat de recórrer, però pot recórrer al mateix tribunal
L'Estat espanyol pot recórrer davant d'Estrasburg? Sí, pot fer un recurs que se'n diu d'acoriment per qüestions de fet davant de la sala completa del tribunal. El que passa que són casos excepcionals. Per dir d'una manera, tal com ha lligat la sentència al tribunal, penso que no és recurrible, no? I possiblement el problema que reflexa la sentència em dir que no ha quedat... La sentència no diu que no hi hagi hagut tortures. La sentència diu que té problemes al tribunal de no poder disposar de proves suficients per declarar que hi ha hagut tortures. Però deixa clar que diu que no nega, sinó al revés, implícitament accepta que existeixen les tortures i d'aquesta manera penso que nega el pas a l'estat espanyol a recórrer, no? Perquè en certa manera si hagués fet un pronunciament allò absolut i rotund sobre aquest punt podia ser un motiu de discussió posterior a la vista dels problemes realment materials de prova que ens ha sotmès l'estat espanyol amb aquesta qüestió. Tal com ha quedat redactat jo penso que no irà. I és molt excepcional, jo penso que hi ha només 3 o 4 casos que la sala hagi estimat en tota la seva història davant d'aquests fets. Hem de recordar que ens estem movent en situacions d'un nou reglament del Tribunal Europeu a la qual no hi ha gaires precedents, perquè sempre fins molt poc abans del nostre cas seguia encara l'antic reglament on primer es garbellava per la comissió els casos més dubtosos, després passava per un tribunal i després sí que hi havia un recurs davant del tribunal. Ara estem en un reglament al qual nosaltres hem sigut una mica, ens hi hem vist abocats perquè vull recordar que nosaltres aquí vàrem celebrar una vista en la qual en principi si el tribunal entenia que era suficient podia arribar al final i dictar sentència com ha fet o el tribunal podia passar una segona part i practicar les proves que nosaltres havíem demanat en aquest sentit i en aquest cas no es van practicar. Això és l'esquema del nou reglament del Tribunal Europeu que ha arribat en aquest punt de referència. Per nosaltres que ja ens està bé, almenys jo des del meu punt de vista tècnic la sentència està molt bé, donades les limitacions d'investigació que ens hem vist en tots aquests anys i les dificultats de tots els tribunals. Insisteixo que el punt de partida és el jutge Garzón i el segon punt de la segona estació és l'altre jutge i llavors evidentment hi ha una reflexió molt important de tota la medicina forense i el paper que hauria de jugar precisament davant de les denúncies. Vull dir, el que es va veure en el judici a Madrid l'any 95 i que va servir perquè el tribunal portés aquest tema finalment a que es revisés novament i que el tribunal espanyol no va poder revisar i multar a Estrasburg és una mica aquestes grans carències o aquestes grans buits i això surt de la sentència de que els metges forenses fan un informe que hi posen 2 paraules cada vegada que fan una revisió. No expliquen tal com exigeix inclús la pròpia reglamentació dels metges forenses primer una anamnesi de l'estudi de la persona, després un pronòstic i després la necessitat d'unes noves visites i el control i les observacions que s'han de fer en aquest sentit, sinó que són visites amb 3 paraules. No vol col·laborar, està bé, no menja. Això, evidentment, és un punt clau que demostra en tot cas que es certifica el que deien abans aquí, les recomanacions de l'ONU, que es portin a terme un canvi de protocol en les funcions que té el metge forense i que sigui un metge extern i que, si possible, diguéssim, es gravin les seves intervencions a l'hora de quan controla la salut i la integritat corporal i física i psíquica de les persones que estan sotmeses a la privació de llibertat, perquè potser no s'ha dit prou aquí, no? El gran problema és l'espai d'impunitat que hi ha des del moment de la detenció fins al moment en què la persona normalment passa a la presó, que està en mans de la policia, especialment allargat avui en dia amb les noves normes processals del tema de tot el terrorisme. Això estem en una situació molt semblant, encara que no ho sembli, perquè no pot ser, a més, els plantejaments de la Patriot Act. Nosaltres mai hi haurà de moment una Patriot Act mentre els ciutadans no modifiquin la Constitució, perquè és impossible, amb la Constitució que hi ha vigent i a Europa, amb els paràmetres que hi ha, tenir una Patriot Act. Però a la realitat es produeixen situacions d'impunitat que són les que es van denunciar i que es continuen denunciant.
És molt d'ara encara, però us heu plantejat o creieu que la sentència obre la possibilitat a demanar responsabilitats al jutge Garzón i a la jutge Palacios? Bé, jo això penso que primer s'ha d'estudiar si és possible, tècnicament. Vull dir, fer una demanda de responsabilitat patrimonial, penso, penal no és possible i per tant és una demanda només de responsabilitat patrimonial per al mal funcionament de l'administració de justícia. En aquest cas s'ha d'estudiar, tot es veu que els més o menys que coneixeu el tema, que la normativa també és molt difícil i escadussera a l'hora d'admetre situacions i circumstàncies per presentar aquestes demandes, que a més també són molt llargues i que són molt difícils de que acabin. Però en tot cas jo estic disposat a estudiar-ho si m'ho demanen. Això és un tema d'ells i en tot cas ens ho podem plantejar. Sí, una de les investigacions que va conèixer la sentència que va conèixer ahir, hi ha hagut alguna tocada per part del partit polític manifestant-se felicitant-nos o... Cap ni una, cap ni una. Ho trobeu a faltar? Home, no està de més, però vaja, suposo depèn dels casos, no? Però suposo que és un manifest també d'una situació, d'un context polític en el qual aquest tema no s'ha volgut tractar, s'ha volgut sempre amagar. S'ha caracteritzat per l'opacitat, no? I la classe política n'és en part corresponsable també, al nostre parer. I en aquesta línia, la comissió d'interlocució, que he dit que ja havia començat entrevistes amb portaveus parlamentaris, sou optimistes, pessimistes, com us han respost? O teniu un termini fixat? A nivell particular que hem fet les entrevistes, la resposta és bona. Em sembla que podem dir això, no? Nosaltres demanem molt que pogués ser una declaració pública i conjunta. No hem parlat encara amb tots els partits, ens en falta un. Tots diuen que sí, que ho veuen clar i podem a l'hora que ho hagin de tractar fins on arribem. Estem esperançats perquè ho som de mena, no pas per res més, som de mena esperançada. El senyor Salellas ha dit que estaria disposat a impartir una demanda. Ha parlat de la possibilitat d'emprendre aquestes noves accions. Tu volies afegir alguna cosa? Sí. Ara et contestaré. Jo el que voldria, aprofitant l'avinentesa que tenim als mitjans de comunicació, dir que el tema no és tan difícil, no? O sigui, nosaltres tenim la signatura a Espanya, evidentment, de la Convenció és posterior a la introducció a l'enjudiciament criminal de l'article 520, que recollia en el seu moment la necessitat que si volies demanar un metge forense a partir de la detenció. Després venen més limitacions sobre això amb l'aplicació de la llei antiterrorista, venen més limitacions, però penso que ha arribat el moment que sí que és imprescindible demanar als partits polítics que realment entenen que són democràtics que hi hagi una modificació expressa en aquest sentit a nivell legal, de que les recomanacions de l'ONU en aquest sentit s'introdueixin una mica com en certa manera han començat a experimentar a Escola Ria, no? Una mica han començat a experimentar en aquesta línia a Escola Ria d'introduir esmenes i més controls en les detencions per part de la policia d'allà. Llavors penso que aquí és el punt de partida, o sigui, la modificació legislativa en aplicació inclús dels criteris del propi Tribunal Europeu de Drets Humans de cara com a mínim que aquests controls es puguin produir. I això sí que jo crec que s'ha de demanar als partits polítics que es pronuncien ja sobre aquesta qüestió, perquè si continuen amb una actitud omisiva sobre aquest punt, en definitiva, qui calla, com sabeu, otorga. Només contestant a la pregunta sobre si ens hem plantejat continuar per altres vies a partir de la sentència positiva. Val a dir una cosa, que és que nosaltres quan fa uns anys ens vam plantejar iniciar el procés d'Estrasburg, poc pensàvem que avui seríem aquí. Fins i tot poc pensàvem que fa un any seríem a Estrasburg. Més aviat comptàvem que es perdria pel camí. Estan més habituats a aquest tipus d'experiències. Ho comento perquè sí que alguns de nosaltres, per dir-ho d'una manera, entre passadissos, per dir-ho d'aquesta manera, hem pensat, home, si les coses anessin bé,
seria el moment d'intentar reobrir el cas que Nota ens va condemnar. Unes condemnes que es van basar sobretot en les nostres declaracions que van ser extretes òbviament sobre tortures. Evidentment això no és fàcil, això, tal com el Sebastià, cal analitzar-ho amb molta calma i veure si realment val la pena. Pensem que no ens podem centrar, la nostra vida no pot girar a l'entorn d'això. El nostre compromís per treballar per l'erradicació de la tortura per la gent que ens coneix és ferm i des de temps. Sabem que hi ha altres casos i altres prioritats que volem també dedicar les nostres energies. Bé, revisar la sentència no és possible, que quedi clar. Perquè revisar la sentència penal no és possible perquè va quedar molt clar, jo tinc aquí, inclús el podria llegir, l'apartat corresponent que va deixar d'una manera fefaent de que ni el Ministeri Fiscal, segons diu la sentència, ni el Tribunal fixa els seus punts de fet a la sentència en base a les declaracions policials, que els deixa al marge. I les declaracions policials, des del punt de partida que nosaltres dèiem que s'havia produït i mantenim que es van produir aquestes tortures, diguéssim. Ho fa en base a altres qüestions i no tenim elements processals en aquest moment per plantejar un incident de nul·litat amb un tipus de sentències d'aquest. No podem anar amb un procés de revisió, per dir-ho d'una manera, de la sentència en aquest punt. Entre altres raons perquè no el van recórrer. Sí, això seria una altra qüestió. Jo afegiria un apunt en el sentit que abans havies comentat sobre els indults a determinades persones, com el senyor Vera. És que massa sovint se centra l'atenció mediàtica en aquestes persones que evidentment tenen un pes simbòlic molt important i que no fa més que augmentar la sensació d'impotència de totes les persones que han estat torturades. Però voldria recordar també que l'1 de desembre de l'any 2001 el govern espanyol va indultar 14 torturadors, 14 persones, 11 membres del Cuerpo Nacional de Policía i 3 membres de la Guàrdia Civil que havien estat condemnades en ferm per tribunals espanyols per haver torturat a ciutadans bascos. És a dir, es van treure de la màniga un nou indult i per tant l'estat espanyol tornava a corroborar la seva voluntat de mantenir en la impunitat aquestes estructures que avui en dia encara segueixen vigents i funcionant. Un altre cas que m'agradaria emplaçar-vos a que coneixéssiu és el cas de 3 nois de Gràcia, de l'Assemblea de Joves de Gràcia, que el seu cas de tortura també ha estat elevat al Comitè contra la Tortura de l'ONU i que són encara ara a l'espera de veure què passa amb la seva denúncia de tortures. Jo vull dir que d'ençà de l'any 96-97 hi ha hagut unes persones especialitzades en concret a l'àrea de Barcelona de dur a terme la major part de les operacions de repressió política que han contingut aquestes, la pràctica de la tortura, és la gent de la Brigada Provincial d'Informació del Cuerpo Nacional de Policía amb seu a Via Laietana de Barcelona. Aquesta gent també van ser aturada, aquesta gent van estar amb els 3 nois de Gràcia, aquesta gent han estat amb els detinguts de l'Hospitalet, aquesta gent porten molts anys treballant des de la màxima impunitat. Si no hi ha res més, no que nosaltres per acabar, penso que en nom del col·lectiu de demandants sí que ens toca aprofitar aquesta, diguem, de tribuna, que normalment no podem escoltar d'aquest espai de comunicació, d'agrair a tota la gent que des de l'any 92 fins aquí està al costat nostre. Aquelles associacions com l'Acció dels Cristians per l'Abolició de la Tortura, Justícia i Pau, el CIEMEN, aquells grups polítics, grups de solidaritat, com l'Acte Solidària, els comitès de solidaritat amb els patriots catalans, grups que ara alguns ja no existeixen, persones amb noms i cognoms familiars i amics. Realment el col·lectiu d'advocats, que ha una tasca realment millorable, agrair públicament tot el seu suport. I gràcies a vosaltres per ser aquí.